Pues no se sap molt bé exactament, no hem arribat a l'origen exacte. Simplement, pues, d'aquests anys d'estar jugant, pues, se m'ha desgastat el cartílag. Tots els metges que he vist diuen que és molt raro perquè a la meva edat que s'hagi desgastat tant, i perquè era un punt que ja no tenia cartílag i això ja tocava l'os a mos i és el que em feia mal. Perquè em va venir fa dues temporades quan vam pujar de categoria, vam fer les fases i va ser una temporada pues, que físicament va ser molt dura. I això és, tota aquella temporada ho vaig anar gastant. Acabàvem de pujar de categoria i jo volia jugar-la i em van donar l'opció de, amb 20 sessions de rehabilitació i dues infiltracions al genoll, que aquest dolor desaparegués durant X temps. No ho sabien tampoc els metges, però van dir que el dolor desapareixeria i això es va acceptar per això. I la temporada passada pues, jo vaig estar 2 mesos de baixa i vaig poder completar perfectament tota la temporada i ja al final sí que em va començar a ressentir un altre cop. I ja és quan vaig decidir que si volia seguir competint i jugant a aquest nivell, pues, que m'havia de fer un parón de veritat. Sí, sí, l'objectiu era que jo vull seguir jugant, no sé, X anys, però bastants més. I per aconseguir això, pues, havia d'estar parada el temps que hagués estat. Quan vaig operar tenia pensat bueno, pues, fins Nadal, mitja temporada. Aleshores, al principi ens ho havíem platejat així. Fins i tot els entrenadors també, jo li vaig dir, bueno, serà només mitja temporada. Però el metge, la veritat és que ha sigut molt conservador i hem anat pas per pas i al final s'ha allargat més, però... La veritat és que va ser molt mental abans de parar-me dient-me Paula, tinguis clar que és per al teu bé i passarà això. I ja tenia molt clar que havia d'estar el temps que fos i que no passava res si perdia la temporada sencera, mitja o el que fos. I la veritat és que la idea sempre és que ens agraden els partits, sigui com sigui, on sigui, si toca desplaçar-nos sempre anem i animem, perquè cap i a la fi estem dins de l'equip encara que no podem jugar. I el desplaçament no és només el partit, és l'autocar, fer pinya... Sí. Ja és el moment que he disfrutat tota la temporada esperant de tornar a jugar i m'ho vaig prendre molt en calma, dient, no ets tan nerviosa? No podria haver somiat o pensat que podria haver sortit millor, però sí, sí, molt contenta. Vaig estar jugant de 5 minuts en 5 minuts perquè no tenia oxigen. No, el balanç és bo. La veritat, no estem en una posició que ens agradaria estar a ningú, o sigui, no, perquè no és dels pitjors, però tampoc és molt, diguéssim, mal, no estem bé. Comparant amb la temporada passada ens vam salvar el penúltim partit amb un empat també. Bueno, vam guanyar d'un al final, però en extremis, o sigui que algú més tranquil·la sí que estem. Bueno, el meu consell principal seria constància i compromís. Jo és el que sempre he tingut. Sempre que m'he comprometut amb un equip, pues, venir a entrenar cada dia, donar el teu 100%, sigui el que sigui, i pues, donar el teu granet de sorra en un equip, perquè al cap i a fi estem jugant en un esport d'equip i cada un ha de pensar com a equip i no individualment. I mira, he tingut la sort de que hem aconseguit pues, aquests 2 ascensos i que ara estem en una categoria que la disfruto molt jugant, que es nota la competència i es nota, i jo crec que a tothom li agradaria estar aquí. I simplement per arribar-hi jo crec que és això, constància i anar treballant dia a dia. Quan jo vaig començar, que no n'hi havia quasi res. Clar, jo soc de Sant Feliu i quan vaig començar a jugar a Sant Feliu no n'hi havia res de femení, i era Molins o aquí. I aquí sí que ja n'hi havia muntat més o menys un equip. I clar, any rere any, que cada vegada n'hi ha més nenes que volguessin jugar, i ara és que n'hi ha moltíssims equips i amb un nivell espectacular. I això pues, ho valorem molt. El club és un gran repte poder estar en aquesta categoria econòmicament i bueno, sobretot econòmicament, però també de tot el que els pot arribar a costar per les instal·lacions i tot.
i que de veritat ens deixessin i que apostessin per nosaltres i poder estar jugant a aquesta categoria, doncs, ho valorem i donem les gràcies, la veritat.